de la capsa. És una sorpresa. Vamos a ver. Digues, Oliver, tu què dius? Què pot ser? Un nino de neu, perquè estem treballant a l'hivern. Estem fent el projecte de l'hivern. A veure, què és això? I com es diu això en català? Com? Mitjo. Mireu, taronja. Oh, mira que diu Rafael. Mira, Rafael. Mira, Rafael, mira que diu el Rafael. Mireu, aixequeu la mà. Mira què ha passat. Com són aquests dos? Són iguals? Que no tenen roba. Llavors, a la capsa que jo tinc preparada de sorpresa, que ara aniré a buscar, hi ha una roba per a aquests nens. Jo us he donat una pista. Mireu, aquesta capsa ens l'ha portat el Carnestoltes perquè puguem fer un joc. Però ara tothom ha d'estar al seu lloc, perquè no veureu què hi ha. Haurem de treure les coses per mirar-ho, no? Agafa'l. A veure què és, ensenya-li a tots. Què és això? Un collaret. A veure, posa-te'l. Apa, mira. I el Carlos? Què té el Carlos posat? Una camisa. Una camisa que és d'una... De què serà aquesta camisa? De un caballero. Però què és? És una disfressa, no? Sí? Doncs mira, què hi havia aquí. De Superman. Ah, perquè això és una disfressa. Disfressa. A veure com ho dieu? Disfressa. I per quina lletra comença? Mira, el Gerard havia agafat aquest mocador i l'ha posat-lo. Amb les disfresses? No. I aquí hi ha els mocadors i els collarets? Sí. Ara sí. On se l'han posat? Al cap? A on?
Agafant què, Sigrid? És una casa, molt bé aquesta casa. I ella? Arrendada.